Avui fem una amanida que pot ser o no de temporada, perquè porta pèsols i remolatxa. Llavors aquests pèsols en aquest cas són frescos, però podeu utilitzar-ne congelats. I la remolatxa és cuita per circumstàncies, però si la teniu crua i la feu al forn embolicada en paper d'alumini, molt millor. Comencem la recepta escaldant breument els pèsols. I aquí tenim l'amanida muntada, tan senzill com tallar l'alvocat i la remolatxa ja cuita a làmines, posar-la a sobre d'unes quantes fulles d'enciam, per exemple enciam de roure, els pèsols que ja teníem escaldats, una mica de sal i pebre, oli d'oliva i llestos. Recordeu que si voleu fer-vos la remolatxa cuita vosaltres, el millor és fer-ho al forn embolicada en paper d'alumini.